Ho volem tot, i al final hem acabat forçant massa la màquina. Ja us he dit que estàvem corrent massa. No sé, David, de vegades sembla que avancem i de vegades sembla que estiguem al mateix quilòmetre que novembre del 2012. Això sembla el dia de la marmota. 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 Això sembla el dia de la marmota.
Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota.
Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota.
Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota.
Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia... Ep, nois, que he trobat una roda!